Les eleccions de diumenge no van concretar qui governarà a Olot els propers quatre anys. Davant d'aquest interrogant, les possibilitats són diverses i totes les forces estan obertes a tot. Convergència i Unió, la llista més votada, està disposada a arribar a un acord de govern amb qualsevol de les forces que han aconseguit representació. Nosaltres ens podem sentir còmodes absolutament amb tothom a partir dels programes. És a dir, el, el tema és aquest. És a dir, no és una qüestió de... Jo ara no m'atreviria a dir amb aquesta força més que amb una altra. El que passa és que és evident que hi ha, hi ha, forces polítiques amb les que tens més coincidències i a més a més el que també penseu que és una cosa que s'ha de tenir en compte de la mateixa manera que som la llista més votada eh, hi ha forces que entren més regidors que altres i això també és una cosa considerable. jo no vull dir ni que estigui més ben minoria perquè també et dona una, una estabilitat i una seguretat eh, haver pactat amb un grup amb qui hi ha coincidències programàtiques i amb la manera de fer. Esquerra Republicana de Catalunya no va voler ensenyar totes les cartes i va deixar entreveure que voldran fer útils els seus cinc regidors. De fet, són els únics que encara s'han de reunir amb Convergència i Unió. Pere Gómez va deixar la porta oberta a qualsevol pacte. Ara bé, quan s'introdueix el discurs sobre el procés sobiranista, les percepcions són unes altres. Tot el que afecta a la ciutadania és important i s'ha de tenir present l'eix nacional i s'ha de tenir present, evidentment, l'eix social. El PSC d'Olot, de la seva banda, no condiciona els pactes als objectius de país. Des de la seva perspectiva federalista, condicionaran els pactes exclusivament a temes que tinguin a veure amb la ciutat. Nosaltres, si pactem amb algú, seran clau de ciutat, sempre. Eh? Independentisme, nosaltres som profundament catalanistes, tots aquí ho sabeu, però nosaltres el pacte de govern de la ciutat serà en programa i en propostes. La CUP va deixar clar que l'eix nacional serà important a l'hora dels pactes, però que no serà indispensable. En tot moment es va remetre a la decisió que prengui a l'assemblea del partit. Primer hem de, hem de resoldre els problemes de la ciutat, les desigualtats, la pobresa, el tema dels habitatges, no hi pot haver cap pis buit, no hi pot haver pobresa energètica que n'hi ha, i a partir d'aquí, evidentment, el 27S és, és una... És una línia que tenim tots, però la CUP sempre ho ha dit, independència sí, però per canviar-ho tot. Qui sembla estar allunyat de si ho és o lot en comú. Els diferents punts de vista sobre la realitat social i les polítiques que s'han fet en aquest àmbit van distanciar les dues forces. Xavier García va enviar diversos missatges al representant de Convergència que evidencien una falta d'entesa total. Em sembla que hi ha hagut una oposició que em penso que calia haver-li donat més força del que s'ha fet aquests, aquests quatre anys i està clar per les dades de Càritas o de Creu Roja les desigualtats socials durant aquests quatre anys s'han incrementat. Per tant, nosaltres insistim en que calen canviar aquestes polítiques i atendre la gent que està en una situació molt fumuda. M'he de tornar a referir a les paraules d'en Xavier Garcia, amb les que estic en total desacord, de dir eh, que el nostre no és un partit que li preocupin els temes socials. És que això no es pot dir amb aquesta lleugeresa. És que és, és increïble que es pugui dir al front dels que els importen els temes socials i els de que no. El debat postelectoral d'Olot Televisió també va analitzar la participació, que s'ha incrementat sensiblement respecte a altres convocatòries. Tot i així, totes les forces van coincidir que és necessari obrir la política municipal als ciutadans i fer-los partícips durant tot el mandat.